2008. Proposta d'acord dels grups municipals d'Esquerra Unida, Mixt i Compromís Gironí per al desenvolupament i execució d'un pla d'accessibilitat universal en el municipi d'Onil per al seu emplenament fins a 2017 i de conformitat amb la legislació vigent. Crec que el títol és incorrecte, perquè serà fins a 2020, perquè després en el text fa referència a 2020. Sí, segurament pot ser. Pot ser, sí. Perquè diu fins a 2017. Bueno, el que demanem és... Sí. Vale. Bueno, a banda d'això que ens acabés... A banda de l'error que ens acabés de resenyar, també volem fer costar l'error de redacció a l'hora de confeccionar aquesta moció, com es va traslladar l'alcaldessa ahir, ja que posarem a la regidora Beatriz Martínez Durà al grup mixt i esta regidora pertany al grup de no escrits. Dit això, els tres grups que hem presentat aquesta moció considerem fonamental que les polítiques desenvolupades des del nostre Ajuntament vagin encaminades a millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes. Crec que en això estem tots d'acord. Per aquest motiu, considerem imprescindible l'aprovació d'aquesta moció, ja que no es tracta només de complir amb la llei, fet importantíssim també, sinó de millorar la qualitat de vida de moltes persones del nostre poble. No anem a parlar dels drets constitucionals, les lleis i un llarg etcètera, que emparen el que demanem. Seria repetir el que ja us hem dit a la nostra moció. Com a inici de les actuacions que es reclamen en aquesta moció, us presentarem un prec per tal de començar amb punts que considerem estan en una situació lamentable i no són els únics, ja que el nostre poble està ple de barreres arquitectòniques que suposen un greu problema per a la vida diària, ja no solament de persones amb mobilitat reduïda, sinó també de persones amb problemes de visió i per als nostres majors. Tampoc volem que aquesta moció s'aprove i es quede en un caixó. Volem col·laborar, participar, que es compten totes les persones que tinguin alguna cosa que aportar i que es complisca en el menor termini de temps possible, ja que el que demanem és un dret fonamental de les persones, com és el fet de poder circular amb normalitat per al seu poble. Gràcies. Bueno, no, jo simplement afegir que ja m'acompanyava el que no està avui és un tema en el que està modificat i treballarem i per això hem presentat aquesta moció perquè considerem que és un acord fonamental adquirit per el plenari, simplement. Gràcies. Bien, nosotros estamos completamente a favor de esta moción y es verdad que implica una serie de trabajo interno por parte del ayuntamiento grande, pero desde luego muy necesario. Hay algún punto, por ejemplo en el punto 2, en el que en el tema de que se desarrolle un plan municipal de accesibilidad, hay propiedades particulares bastante antiguas que, digamos que para poder acogerse a las nuevas leyes de accesibilidad es bastante complicado para algunos negocios, pero sí que es verdad que se tiene que hacer un esfuerzo y es por ello que estamos de acuerdo. Una preguntita. Yo quería preguntar, Amparo, si esto está enfocado a las nuevas, a los nuevos proyectos o a los que ya están, como ha dicho algo, a las casas antiguas o habría que reformarlo todo. Anem a veure, esto està encaminat a... O solo a les noves... No, a veure, anem a estar desenvolupant un pla d'accessibilitat en tot el que allò implica. Anem a veure si hi ha edificis públics, per exemple, on la gent no pugui entrar, com és el tema, per exemple, si me parles del Palau, intentar buscar una solució, mirar a veure altres vies per on puguen entrar les persones, perquè, per exemple, estem parlant del pleno, el pleno es va traslladar precisament així per les barreres arquitectòniques que suposava fer-ho en el Palau. Està clar que, a veure, el més lògic seria començar l'Ajuntament a donar exemple i estaria bé fer-ho no sé, les aceres, les voreres dels carrers i tots els edificis públics, a poc a poc, és qüestió de fer-ho tot de col, però has començat a fer-ho així en tot l'àmbit de l'accessibilitat. Bueno, yo creo que la moción queda muy claro cuáles son las pretensiones y no podemos más que estar completamente a favor de ella. Por lo tanto, no tengo nada que decir. Gràcies.
Bé, respecte d'aquesta moció, nosaltres estem totalment d'acord en tots els aspectes que s'incluïssin en ella. És més, diguem que s'exposen un subconjunt de medides que figuren en el pacte que per unanimitat acabem d'aprovar i per tant estem totalment d'acord. Sols volia puntualitzar una sèrie de coses. En el punt 2 parla que des de l'àrea d'urbanisme es desenvolupa el Pla Municipal d'Accessibilitat. Este Pla Municipal d'Accessibilitat és equivalent a lo que comentava antes en el pacte, que ara ve a dir-se Plan de Mobilitat Urbana Sostenible. És equivalent. I un pla d'aquesta índole no el pot, o normalment no el prepara únicament l'àrea d'urbanisme, perquè és un assumpte molt transversal i incluïx a altres àrees, però per exemple, policia i tràfic està totalment vinculat per a definir correctament aquest pla, comunicació i transparència, benestar social, formació i empleo, fiscalitat i impostos, perquè el pla no sols és per a eliminar barreres arquitectòniques, va molt més enllà, és per a donar una accessibilitat completa a totes aquelles persones que realment tinguen aquesta problemàtica, inclús va més enllà, tot el relacionat amb cultura, oci, deport, etc. Entonces, per a definir aquests plans intervé en totes les àrees. Simplement és una puntualització perquè sigui un urbanisme, però va molt més enllà. I després una altra cosa, respecte al punt 2, que desenvoluparíem aquest pla, que le diríem el nom que corresponga, ja que anem al pacte, com s'anomenarà així en l'altre context, el Pla de Movilidad Urbana Sostenible, con cumplimientos básicos en 2017, que pretendíem fer una proposta al respecte molt bàsica, però en funció de les possibilitats, però diu de aquells paràmetres de mobilitat que afecten a tots els bienes inmuebles. Jo entenc que este todos fa referència al pla complet. Ho he entès bé, no sols als compliments bàsics de 2010. Entenc que ahir com aniria una coma o alguna cosa així, per a tots els immobles. Així, jo he entès que és tot el que és municipal. Ho dic per la pregunta que ha fet Traves abans per a les viviendes privades o algo, que em comentava algo. Jo entenc que, clar, este pla estarà fundamental en tot allò que és públic, d'acord? I, de fet, respecte al punt 3, nosaltres hem fet una proposta per als pressupostos participatius al respecte de per a 2010 acometre una sèrie d'accions que són bàsiques i fonamentals perquè hi ha molta necessitat en les vies principals. En les secundàries també, però com al final els recursos són molt limitats, ens tindrem que adaptar a això. Entonces, per la nostra part estem totalment d'acord i que, és més, que com anem a adherir-nos al pacte, dins d'aquest context hem de treballar tot conjuntament. Jo volia dir-te que en la defensa de la moció està clar que en la moció hi ha coses que no queden massa clares, com el que has explicat i tal, però en la defensa que jo he fet de la nostra moció te parle de que es compten totes les persones que vulguin participar. Està clar que no només implica un pla d'urbanisme, que hi ha moltes coses més implícites en això, però una de les coses que nosaltres demanem en la moció és que es crea una partida, perquè a banda ja del tema de l'accessibilitat en si, és que és el que posa per millorar-li la vida als nostres veïns, es tracta de complir la llei. Entonces considerem que este cas començat per algun lloc i per almenys barreres com això, que una persona que vaig en cadira de rodes, per exemple, al baixar una vorera no es queda la roda enganxada i no puga baixar i tinga que demanar ajuda a un veí, tinga que començar a cridar, a dir per favor ajuda que no puc manejar la cadira. O una persona, o per exemple el que va passar a mi en el peu, que encara vaig porta 2 mesos en el peu, en el qual feia fora. Són coses que hi ha que anar eliminant i ja que has començat, ja. La veritat és que hi ha moltíssims defectes en la vida, moltíssims, per tots els llocs, o sigui que tenim un treball i un repte molt important.
però va un poc més enllà perquè realment el que volem, si és tindre un poble totalment accessible, pues, tenim que treballar molt així. Però estem totalment d'acord amb les puntualitzacions de lo de l'urbanisme, que em pareixia molt. Vale. Bé, pues, votos a favor.